Bona nit a tots i a totes. Avui anem a contar-vos una rondalla, Leire, Aina i jo, Romeu. La rondalla s'anomena La crida i els tres corbatons. Esperem que us agrade molt. Això era una vegada un corb que vivia dalt d'una rama d'un pi de llutxent, on empapussava a tres corbatonets. Un dia va passar per allí una raboseta que tenia molta fam i li va dir: Corb, corb, em pots donar un corbet que tens? No, que sols ne tinc 3. Vinga, va, dona-me'n un. I el corb finalment li va llançar un. Al dia següent, com que la raboseta estava molt engolosida amb els corbatonets, va tornar on estava el corb i li va tornar a repetir: Corb, em pots donar un altre? No, que de 3 sols me'n queden 2. Va dir el corb tot trist. Vinga, va, per favor, que tinc molta fam. Al final li'n va tirar un altre i la raboseta, tota contenta, se'n va anar. Al cap d'una estona va passar un estornell i li va preguntar: Això com és, corb, que estàs tan trist? Pues que de 3 corbatons sols me'n queda 1. I això com ha passat? Pues que una rabosa se n'ha menjat 2. I eixa rabosa com ha pogut arribar ací dalt? No ha vingut. Així dalt, i els he llançat jo. Mare meua, mira que eres ignorant. Ara anem a emprendre eixa rabosa. va dir l'estornell. Però, què dius? Si és més forta que nosaltres? Però tu no saps que a les raboses els encanten les coquetes? Pues mira, no ho sabia. Va dir el corb. Doncs ara vas a convèncer a la rabosa per a que puja al teu peu. I després, quan ja estigues totals volant, la llançaràs cap a terra. Ja sé el que tinc que fer. Gràcies. Adeu. La raboseta va tornar al niu del corb, a pel tercer corbató, i quan li va demanar, el corb li va tornar a dir: Veritat que a tu t'agraden molt les coquetes? Sí, la veritat és que m'encanten. I tu has provat les que hi fan al cel? No, les que fan al cel no. va dir la rabosa. Però si són les millors del món? De veritat, m'agradaria provar-les. Això està fet. Puja el meu bé i volarem cap amunt a provar-les. Digué el corb. La raboseta va pujar damunt del corb i cap amunt que van anar. Quan ja estaven dalt de a les portes del cel, el corb li va dir a la raboseta: Ja sents l'oloreta de les coquetes? Sí, la veritat és que fan molt bona olor. I quan estaven ensumant, el corb allargà el coll i es va girar el cos bruscament i la raboseta va caure. I mentre cauia, dia:
Pedres, fugiu, palla, veniu, que si Déu te'n salve, mai més tornaré a menjar un cor de bo. I va tindre sort, va caure damunt d'un paller, es va salvar i des d'aleshores ja no va voler menjar més corbatonets. I catacric, catacrac, aquesta rondalla s'ha acabat i quan la raboseta s'ha amagat.